El Pla d'Atenció i Vida és una eina molt important per a tots els professionals que treballem a les residències de gent gran, perquè ens permet el que és per nosaltres més important, que és conèixer la persona, la seva biografia, els seus estils de vida, i això implica conèixer molts aspectes d'ells, saber a què s'han ocupat, els llocs on han viscut, les persones més importants per ells, conèixer les seves il·lusions, les seves creences, els seus valors, els seus objectius actuals. Trobar un millor equilibri entre la seva salut i la seva seguretat i el seu benestar emocional i les seves preferències. Ens permet establir relacions més properes amb els nostres usuaris, creant un clima de confiança. Ens permet prendre decisions juntament amb l'usuari i amb la seva família, si escau. També ens permet conèixer quines són les seves necessitats en primera persona i a partir d'aquí dissenyar un pla d'atenció centrat en la persona en base a uns objectius i unes accions reals. Ens permet saber quines coses necessita el resident i fer-les amb ella. Tenir recursos per connectar amb una persona gran o una persona amb deteriorament cognitiu ens permet saber de què parlar o què fer amb ells. Saber els seus gustos i preferències, importants per a les activitats de la vida diària. Podem tenir recursos personalitzats per intervenir amb les persones, com són, per exemple, els plafons biogràfics que hem posat en marxa ara a la residència, que els dissenyem amb la persona i també ens ajuden a personalitzar les seves habitacions. Ens facilita personalitzar els diferents espais de la residència, tant els espais comuns com els més propis, les seves habitacions. Triar quins quadres volen posar, si volen posar fotografies, miralls, rellotges, plantes... Tot això ho decidim amb la persona. Quan treballem en el pla d'atenció i vida d'una persona, poden aparèixer discrepàncies entre el que una persona desitja i el que desitja o vol la seva família. Per exemple, una persona no vol participar en gimnàstica o en altres activitats i la família sí que vol que participi més. O que una persona vulgui deambular i la seva família consideri que per risc de caiguda que pateix hauria d'estar més assentat en una cadira. Tots busquem el millor per a aquesta persona. Per tant, hem d'assumir alguns riscos per vetllar per la que la persona necessita i desitja i que al mateix temps la família els expliquem i puguin entendre el per què prenem decisions per millorar el seu benestar. De vegades ens trobem que no podem donar resposta a totes les preferències de tots els residents. Com a dificultat ens podem trobar que hem de reorganitzar els professionals en quant a les seves tasques i es pot donar poca flexibilitat al respecte. Alhora s'ha d'intentar encaixar l'organització de l'equip professional amb l'usuari o família per dissenyar el pla d'atenció i vida conjuntament. Permet dissenyar unes activitats tant individuals com grupals amb sentit, que siguin activitats significatives relacionades amb la seva història de vida, com per exemple tallers de cuina, d'horticultura, de jardineria, triar quines pel·lícules volen veure, quines lectures volen llegir o compartir amb la resta, quina música volen escoltar. També es tenen en compte les activitats quotidianes com a recurs per fomentar la seva autonomia i la independència, com per exemple a l'hora de les activitats bàsiques de la vida diària, com pentinar-se, rentar-se, vestir-se. L'atenció centrada en la persona es basa en que la persona és lliure per decidir quines són les activitats que vol realitzar i sentir-se lliure per fer-ho. És per això que recollim tots els seus interessos socioculturals en una enquesta i en base a això fem un disseny el més personalitzat possible. Ens possibilita realitzar activitats més estimulants i per tant poder assolir els objectius d'una manera més eficaç.